La presentació de les candidates a les eleccions municipals 2023 de la CUP Gent de Gramenet. La prèvia a la presentació de candidats i candidates és una obvietat, i és que la CUP Gent de Gramenet es presenta a les eleccions municipals. Ho destaquem perquè és la primera vegada que com a CUP ens presentem aquí a les eleccions. De totes és sabut que des del 2007 el nostre espai ideològic l'havien ocupat organitzacions municipalistes, ciutadanes i locals. Primer Gent de Gramenet i després Som Gramenet. La conjuntura política ha canviat. Aquest tipus de candidatures van tenir el seu moment. En uns pocs llocs es mantenen, i aquí tenim a la Dolors, que n'és ferma defensora, però en la majoria de ciutats han anat perdent suport i l'espectre polític ha anat girant de nou cap a partits d'àmbit nacional, com és el nostre cas de la nostra ciutat. La candidatura, doncs, és CUP. Però humilment ens sentim hereves de les organitzacions que ens han precedit, una de les quals portem el cognom, CUP Gent de Gramenet. Poc després de les eleccions de 2019 ja vam posar-nos a treballar per recompondre l'espai d'intervenció. Havent analitzat el context polític i social a nivell local, a la nostra assemblea del passat 10 de maig vam decidir que havíem de construir una candidatura per tal de recuperar la veu crítica dins de la nostra institució municipal, cosa que s'ha trobat molt a faltar en aquest mandat. Preparem les eleccions municipals amb la vista fixada en dos objectius. En primer lloc, fomentar la mobilització social, teixir aliances de treball al carrer amb altres organitzacions que lluiten pels drets de la nostra ciutat, al marge de les institucions. I d'altra banda, aprofitar el bagatge i el coneixement de la institució des de dins de molts i moltes de nosaltres que pel pas previ per l'Ajuntament, el pas previ nostre per l'Ajuntament, el de la mà de Gent de Gramenet i Som Gramenet. Encetem, doncs, aquest repte per ajudar a reprovar la gestió d'aquelles persones i col·lectius de la ciutat que anhelen un canvi de polítiques municipals i una transformació de la societat des de l'òptica d'esquerres, anticapitalista, feminista i ecologista, i que ens faci avançar des del nostre àmbit local en el camí cap a l'alliberament del nostre país. Ara sí que arriba el moment esperat de la presentació de les candidates i els candidats de la CUP Gent de Gramenet per als municipals 2023. La candidata número 10 no pot ser. S'ha trobat malament la vora, però és la Patricia Lafuente. Això és en directe. La Patricia té 33 anys, viu al barri Llatí, biòloga especialitzada en ecologia, forma part de la cooperativa Nusos des de la que treballa per la transició ecosocial, mitjançant l'educació, la participació i l'economia social i solidària. Implicada en els moviments socials de Gramenet, s'organitza l'espai autogestionat de Cala Sisqueta i participa del centre de moviment. Candidat número 9. Juanjo Gallardo. Té 65 anys, és historiador i professor d'història jubilat, membre fundador del grup d'història José Berruezo, autor dels llibres Revolució, Guerra i Franquisme a Gramenet, El caso Telle, Tortura i transició democràtica, Història del movimiento obrero a Gramenet i anarcosindicalisme. Candidata número 8. Marta López. La Marta té 27 anys i viu al barri del centre. Politòloga especialitzada en comunicació. Va formar part de l'Assemblea de Joves de Gramenet del Besòs i de Som Gramenet, compromesa amb els joves i la salut mental. Candidat número 7. Jordi García Gené. El Jordi té 63 anys i viu al barri del centre. Cooperativista i impulsor del moviment d'economia social i solidària. Ha participat en nombroses entitats i reivindicacions a la ciutat. Candidata número 6. Pili Parra. La Pili té 51 anys i viu al barri de Santa Rosa. És il·lustradora i amant de les arts en desús. Pertany a la Comissió Feminista 8M i forma part de l'equip d'Infograma. És sòcia del grup de consum agroecològic El Cabàs i de l'Espai Gramenet. S'imprimeix?
Candidat número 5, Òscar Torrente. L'Òscar té 43 anys i viu al barri Llatí. Professor d'FP d'Informàtica a l'Institut Puig Castellà. Apassionat del software lliure i d'esperit hacker. Durant més de 20 anys ha estat vinculat a l'associacionisme en el món del lleure al barri de Llefià de Badalona i actualment ajuda a tirar endavant una alternativa social i política rupturista a Gramenet. És casteller dels habitants de Gramenet. Candidata número 4, Raquel Poveda. La Raquel té 29 anys i viu al barri de Can Mariner. Graduada en Ciències Polítiques i Gestió Pública amb menció de gènere. Actualment forma part de la cooperativa d'iniciativa social Boreal Comunicació Accessible, dedicada a la normalització lingüística de la llengua de signes catalana. Ha militat molts anys al moviment llibertari i a plataformes unitàries independentistes i antifeixistes, així com a coordinadores feministes. Va formar part de la llista per la crida per Granollers CUP a les eleccions de 2019. És una de les persones afectades per l'espionatge massiu de l'independentisme. Candidat número 3, Carles Valls. El Carles té 69 anys i viu al barri del centre. El seu activisme va començar als anys 60 en la lluita antifranquista i des d'aleshores, i en diferents moments al llarg del temps, el va continuar en els àmbits com el del lleure, el cultural, el polític o el social, a la nostra ciutat i a Barcelona. Va formar part del primer secretariat nacional de l'ANC, del 2012 a 2014, i en va impulsar l'Assemblea Local de Gramenet. Des del 2016 és militant de la CUP. Aquests darrers anys, en el barri i en la ciutat, participa en espais autogestionats, com l'Espai Gramenet, abans Ateneu Júlia Romera, dins de col·lectius com la Plataforma de Defensa de la Serra Marina i Cansà, l'ANC, el CDR, i en lluites i mobilitzacions com la del mateix Parc Metropolità de Cansà, contra el PERI Ciutat Vella 2 i en defensa dels serveis i les pensions públiques, entre d'altres. Candidata número 2, la Teresa Franco, incombustible. Té 76 anys i viu al barri de Riu Sud. Dona rebel i lluitadora, que lluita per aconseguir un món diferent, diu ella, millor, vinculada a la lluita pel Parc de Cansà, al grup de dones Petra Kelly i a la Marea Pensionista i Sos Gent Gran. I finalment, encapçalant la llista de la CUP Gent de Gramenet per les municipals de 2003, tenim a l'Aitor Blanc. L'Aitor té 37 anys i viu al barri Llatí. Treballa en l'àmbit de la promoció del cooperativisme, implicat a la cooperativa Cervesa Cap Foguer. Comença la seva militància fa 20 anys en el moviment estudiantil i juvenil, amb l'Escamot Gramenet, Noulets, l'Assemblea de Joves i la coordinadora d'estudiants dels Països Catalans. Ha estat regidor per Gent de Gramenet i Som Gramenet. S'ha implicat en diferents lluites polítiques i socials, com l'antifeixisme, contra la corrupció i l'especulació, pels drets laborals, l'independentisme, en defensa de la llengua catalana i per foment de l'economia social i solidària. Represaliat en la lluita estudiantil a la UAB i per la crema de fotografies del rei, fet que el va portar a l'Audiència Nacional. Ara sí, jo acabo. Bé, bona tarda. Fa una mica de respecte, perquè està la sala plena des d'aquí davant d'on veia. Igual estic una mica nerviós, però bueno, no passa res. Bé, bon vespre a tots i a tots. Gràcies a tothom per assistir avui a aquest acte d'inici, d'embrancida de tot el que ens ve aquests mesos fins al dia de les eleccions municipals.
però no només per les eleccions municipals, sinó que el que volem és revifar el teixit, el nostre entorn, revifar els moviments socials i que aquesta campanya serveixi també per revitalitzar les entitats més conseqüents i combatives de la ciutat i totes aquelles que treballen pels drets socials i nacionals del nostre poble. Avui estem aquí per assumir no un compromís individual, sinó un compromís col·lectiu. Hem volgut, com veieu, no presentar un sol candidat, sinó un equip que avui presentem aquí amb totes les persones que m'acompanyen aquí al darrere i altres que esteu per aquí també entre el públic. Amb la CUP Gent de Gramenet encetem una nova etapa en què volem seguir treballant i consolidar una alternativa d'esquerres i rupturista a Gramenet, tot basat en el treball en equip. Per això, avui, com deia, no presentem un candidat o una candidata, sinó tot un equip en què creiem podem seguir construint allò que vam començar Gent de Gramenet, que va seguir Som Gramenet i que ara, amb humilitat i la distància pertinent, volem agafar aquest relleu d'aquesta feina i aquest bagatge que s'ha treballat durant tants anys a la nostra ciutat. Hem viscut i estem vivint uns anys molt durs a Gramenet, no només a Gramenet, al conjunt del país i a nivell mundial, però especialment també a Gramenet. A banda de les majories absolutes i absolutistes que ens hem trobat als governs municipals, hem vist, com ho deia la Dolors, com el desànim i la frustració s'han apoderat de gran part dels moviments socials més combatius de la ciutat. Afegim a més les conseqüències generades per la Covid-19, que totes i tots coneixem, la desmobilització, l'afectació en les relacions socials i en la salut mental de tots i cadascun de nosaltres. Cap de nosaltres ens escapem d'aquesta afectació en les relacions socials i de salut mental. Ja fa un temps que un petit grup hem continuat aquest bagatge i que treballem per trencar amb aquesta dinàmica i avui aquest acte amb tanta gent, que és emocionant veure un altre cop amb tanta gent en un acte polític, hem dit prou. Hem dit prou amb aquest desànim i aquesta frustració que durant aquests mesos i aquests darrers anys hem tingut, hem viscut en les nostres carns. En la presentació d'aquesta candidatura, d'aquest equip que hem generat, amb el qual comptem en cada un també de vosaltres, no per sumar, sinó per multiplicar, i ho fem no pensant només en clau electoral, sinó també com una oportunitat per fer front a la dispersió i al desànim aquest que comentava. Volem recuperar la cultura militant per demostrar que podem generar il·lusió per transformar el nostre entorn. Perquè tenim la gent, tots i totes nosaltres, i tenim idees i propostes en positiu per fer canviar de dinàmica el nostre entorn. La ciutat, la societat i el teixit comunitari. Volem recuperar una cultura militant als nostres moviments socials, a les nostres organitzacions i a la nostra ciutat. Com deia, tenim idees i propostes, perquè tenim un model clar de ciutat i de societat que posa els interessos i les necessitats dels treballadors i de les treballadores, dels veïns i de les veïnes al centre. És per això que ens presentarem a les properes eleccions municipals de maig de 2023. Aquestes eleccions són una passa més dins d'un treball constant d'anar aglutinant gent. Encarem les eleccions municipals de maig de 2023 i seguim treballant per enfortir el moviment social de la ciutat. El passat 30 de setembre de 2021, l'Assemblea de la CUP Gent de Gramenet va decidir per àmplia majoria treballar per presentar-nos a les eleccions municipals com a CUP Gent de Gramenet, amb l'objectiu d'emprar aquest fet com a propaganda i reforç de l'organització i a la vegada per intentar recuperar la força com a moviment i organitzacions i la veu i recuperar el que és més important en aquest moment també, que deia l'Anna, recuperar la veu crítica i contundent a la institució. Des de l'any 2011, el nostre espai polític, el de la CUP i l'Esquerra Independentista, ha comptat amb l'existència i representació institucional de candidatures municipalistes àmplies, candidatures del que anomenem com a unitat popular. Aquesta ha sigut, d'alguna manera, l'aposta que m'ha anat fent des de llavors a la ciutat. D'ençà que l'any 2011 va entrar Gent de Gramenet a l'Ajuntament amb 2 regidors
i posteriorment en l'ampliació a Son Gramenet amb 6 regidors l'any 2015. Amb això vull dir, de fet aquesta situació, de la situació que hem viscut els últims 4 anys també, estem veient com molts voldrien que no hi fossin, que altres diran i diuen que no té sentit que ens presentem a les eleccions municipals i altres ens faran o ens fan el buit com si no existissin. Però una cosa tenim clara, i ho direm parafrasejant i repetint la frase que deia abans la Dolors també a Joan Fuster en el centenari del seu naixement, perquè tota política que no fem nosaltres serà feta contra nosaltres. Per això hem decidit no retrocedir i no regalar el nostre espai polític ni la representativitat a altres organitzacions. I ho fem també per consolidar el nostre projecte, així com per forjar aliances reals que puguin plantar batalla en la política municipal. Som conscients que per trencar amb el monopoli del Partit Socialista de Catalunya, el PSOE, a la nostra ciutat, hem de treballar per generar debats sincers i en peu d'igualtat amb altres forces polítiques i socials per acabar construint una alternativa política que pot ser diversa i plural en les formes organitzatives en el mitjà termini, sense necessitat de repetir processos tampoc anteriors que ja s'han viscut a la nostra ciutat. Volem, i ja vaig acabant, que m'estic allargant una miqueta, volem que sortiu avui d'aquí amb il·lusió i ànim per organitzar-vos en el dia a dia, als vostres llocs de feina i en els àmbits associatius que us sentiu més útils. Contra l'especulació urbanística, en defensa de l'habitatge digne, en el feminisme i els drets LGTBI, en defensa dels drets socials, dels drets dels animals, en l'independentisme, en l'ecologisme i en el sindicalisme de classe, creant estructures econòmiques i centres socials. Si tots i totes sumem des dels diferents fronts, és quan nosaltres creiem que podrem avançar en la construcció d'una alternativa municipalista real que faci front a les desigualtats. I ara ja sí, per anar acabant, hi ha motius clars pels quals decidim fer aquesta passa endavant. Les coses passen i la societat avança quan hi ha conflicte. I no volem que la gent que lluita es senti sola a la nostra ciutat, perquè d'aquests darrers anys hi ha coses que no podem permetre que tornin a passar. Quan una família es queda al carrer, no podem permetre que no hi hagi ningú dins de l'Ajuntament que no doni resposta. Quan les treballadores de les escoles bressol convoquen vaga pels seus drets laborals, no podem permetre que ningú dins de l'Ajuntament, al govern o a l'oposició, no moguin un dit per elles. Quan el veïnat s'organitza perquè es volen fer fora per projectes urbanístics fruit de l'especulació, no podem permetre que ningú dins de l'Ajuntament no ens recolzi ni doni la cara per elles. Quan els conserges dels equipaments esportius van a la vaga per mantenir el servei, no podem permetre que ningú dins de l'Ajuntament no sàpiga què passa amb aquest contracte d'aquest servei. Quan veiem que els partits llencen pilotes fora, si governen a la Generalitat o a l'Estat, i ningú acaba donant resposta, per exemple, a l'obertura del centre de dia per la gent gran o la construcció de nous centres educatius que ara estan en barracons a la nostra ciutat, no podem permetre que a Santa Coloma seguim vivint un llançament de les pilotes cap a altres teulades que estem acostumats en els plens municipals quan es tracten aquests temes tan concrets i importants. I podríem fer una llista molt més llarga, no m'estendré més, ara sí. Volem fer propostes constructives i reivindicar els drets de tot el veïnat, fent d'altaveu i defensant la nostra proposta política. Centrarem l'acció política en donar resposta a les necessitats de la situació material de la gent, en habitatge, contra l'atur i la precarietat, en la creació d'alternatives en l'àmbit econòmic i un llarg llistat de drets pels quals hem de continuar lluitant i construint. Per fer tot això, comptem amb totes i tots vosaltres. Organitzem-nos, coordinem-nos, participem, siguem actius i actives en els diferents fronts construint alternatives. Gent que lluiti és el que cal.